Bona tarda a tots i a totes, aquí Àcid Presto, comentant un nou vídeo pel canal i avui amb tots vosaltres farem un quick draft de Caldame. Què ha passat? Doncs que volia fer el Mastery d'aquesta temporada, però l'única, a l'hora de deixar-hi de jugar, doncs no vaig aconseguir les 3.000 gemes, 3.400 gemes. I per tant les volem aconseguir ara. L'única manera fent tornejos. Avui tenim 5.000 monedes d'or i de moment tenim 1.400, per tant hem d'arribar a les 3.400, ens en queden 2.000. Si avui aconseguíssim les 7 victòries, ens aniríem cap a les 2.400. Això seria l'ideal, però bueno, ens marquem com a objectiu arribar als 5, 600 i ja, jo crec que seria un bon torneig. Sense res més a dir, comencem. Aviam si hi ha sort. Aquesta expansió no l'he jugat gaire jo, per tant, potser em surt una mica raro. Vale, comencem. Ens donen els gatets. Una 4-4 que és un vehicle i que crea dos gats. Quan ataca pots fer clonar un dels dos dracs. Ens el quedem, bàsicament perquè és una bona carta. Comencem amb el verd. Vale. Aquí hi ha una bona de blava. Each player sacrifica dos criatures. Ens quedarem amb la corona, que la corona és una... Això li pots buscar una runa i l'equipes amb la corona. Just quan entra en joc, per 3. Jo crec que és una bona edició. Vale, de moment tenim verd. I aquí ens dona l'arquer, que crees una 1-1. Que té més 1, per tant 1, 2, 3. Pagant 3. Amb el càncer, vale. Ens quedarem l'arc. Vale. Aquí què ens ofereixen? O anar pel verd blanc o el verd vermell. Verd vermell. La criatura lluita contra una altra, agregues un i posa un comptador, guanyes vida a la criatura més gran que tinguis. I aquest posa un comptador i després exila la criatura de l'oponent amb la força més gran. Crec que anirem pel blanc, té més bona pinta. Vale, aviam què ens surt. Poses dos comptadors a la target criatura, hòstia, brutal. Vale, aquí o la d'exiliar o l'exguardian, em quedo amb la criatura. Sempre amb el draft, davant del dubte, a vegades prefereixo criatures. Vale, podem triar el falcó. Mira, aquí en surt. Això posa un comptador a dues criatures. Guanyen vigilància i vincle vital fins al final del torn. Bueno, va, ja que hi som, ens el quedem. Vale, aquí obté els dos amb vincle vital. Crec que és important tenir vincle vital, més en tornejos. Vale. Aquesta que crea tresors, més 1, o el clèric, em quedo pels tresors. Vale. Hem de tenir algun bitxo fort, ens quedem a la 5-5. El gat, el mateix dic, més en Fortail per 4. Mira, això pot ser un bon defensor. I ara aquí hi ha, no sé, 5-6. I aquesta. Vinga, ja em surt el segon paquet. Vale. Què ens ha sortit? Quan entra al camp de batalla, tries un tipus de criatura. Sembla que tries, per exemple, si trio elfos, sempre que trio un hechizo d'elfo, un spell d'elfo, doncs copiar. Però clar, clarament ens quedarem aquest pel fet de que ho hem volgut relacionar amb el Runed Crown. Per tant, ens pillem aquesta més vincle vital, que és bona. Vale. Si volguéssim fer negre també seria bona. Tindria sortit abans. Però ara
Ara crec que no. Crec que em quedaré o la 2-3 de 3 manars o la 1 que poses comptador. Crec que em quedo la 2-3, encara que la biblioteca no la faci servir, és una 2-3. Vale. Aquí ens podem quedar les 9 LAN o el Pegasus. Va haver tenir alguna que voli, però ens quedem les 9 LAN, va. Vale, sens dubte. Aquí ens quedem amb Maja. És una carta boníssima. Totes les criatures que controlem obtenen +1/+1. I sempre que una terra entri al camp de batalla, doncs un humà, que serà una 2-2. Vale. Una 3-2 que vola o una 2-1 que crea +1. Crec que em quedaré... És que clar... pots exiliar una criatura al cementiri en lloc de pagar el seu coste, vaig bé. Quedarem aquesta. Vale, aquí. O ens en anem per al bitxo heavy, per la grega, o per un altre bitxo. Jo crec que em quedaré el bitxo, que guanya 4 vides, 6-6. Sempre has de tenir alguna cosa. Vale, aquí ens quedarem al vehicle. Aquí també l'encantamiento. Aquí no ho sé. Sorpresa prefereixo abans que força. Aquí... Sí, però no tinc gaire escritures fortes. Però bueno. Podem agafar el vehicle, crec. Que per 1 està molt bé. Agafo aquesta o agafo aquesta perquè, mira, aquella sé que no la jugaré. Ens quedem aquí aquesta. Vinga, ens tornem a trobar el temple, ens el quedem. Locks. I que ens deixen el Yeti. Vinga, últim picking. Hòstia! Mira, sort que al principi hem triat jugar amb blanc, Em surt un 10. Les criatures que controlo que estan equipades tenen doble strike. Què hem de fer ara? Variar, doncs buscar equips. Si en trobem, els hem de fer servir. Llamp. Aquí ara mateix no n'hi ha cap. Una 2-1 que crea una fitxa quan es mor. Aquí tampoc hi ha cap equipo. Doncs ens quedarem a la 3-3. Aquesta 3-3 no es pot subestimar perquè ja ho fa bastant bé. Vale, no hi ha cap equip. Vale, aquí. Un equipment. Pues aquest. Ens el quedem. Vinga, una altra, màgia. Encara que hi hagués aquella d'or, prefereixo la màgia perquè és molt més bona. Aquí l'aranya. Ens tornem a quedar l'aranya. 4-2 amb alcance. Després, aquí cap d'aquestes la jugaré, per tant em quedo la de guanyar vides, mira. Per si de cas. Aquesta també. No hi ha gaires equipos, Bueno, de moment en tinc dos o tres. Aquí ja vaig agafant per agafar perquè no són els meus colors. I ja em quedem donant l'últim. Vale, perfecte. Doncs ara farem el deck i un cop el... Bueno, el puc anar confeccionant i un cop el tingui seguim. Vinga, comencem. Primera partida. Perfecte, hem trobat oponent. En Panda Idol, en Jace. Uf. 3 manars i cap verd. 3 manars i cap verd. Això ens pot sentenciar, vull dir, quan jugues a 2 colors, jo no me la jugo. Bueno, ens ha sortit tot verd. Em quedaré 6 i el que faré serà tirar amb aquesta vall. Ja que aquesta runa la puc equipar amb una altra. Vale, ens posarem això girat.
Perfecte. Ens posarem un altre girat. I seguim. I ara el següent tirarem aquest. Vinga. 3, 4. Doncs ens tocarà tirar l'aranya, perquè si no, no el matem. Perfecte. Posem l'aranya, ell té una 3-4, que quan ataca pot fer que perdi una vida i ell en guanyi una. Segur que té removals, però jo en aquesta expansió no n'he vist gaire, el Caldeim, gaire removals. He vist coses que exilien, negres, sí, però em seguen de plata, vull dir, per tant no deuen ser gaire comuns. Després hi ha el destruïdor d'or de color blanc, però bueno. Perfecte, en vam anar. En jugarem això. I paguem. Vale, ens mantenim tal com estem. Vale, de moment tenim forces manars. Ara haurien d'anar venint diverses criatures. Encara tindrà aquella de sacrificar. Cada jugador sacrifica 2 criatures. No? Vale. Una 3-3 per 2 manars i roba carta. Força bé aquest llop. Vale, i el toque mortal. Vinga. Vale, perfecte. Que juguem criatura, no? Sí. Juguem criatura i esperem. Clar, l'aranya ara ha de bloquejar en fin. Hauria de bloquejar en fin. I diu que ha de ser bloquejada. Vale. O em sacrifico l'aranya i el cavaller per matar-li. Això serà una 7-7 després. Sí. Sacrifico l'aranya i ara amb l'altra faré que sigui una 7-7. Que ella en teoria no em podrà. Vale, més 2 més 0. Vinga. Noles totes. I se la torna. Perfecte. Ai, senyor. Si ho hagués sapigut. Bueno. En juguem terra. Creu un humà. De moment estic bé. Què passa? Ja... Vale, més 1 més 0, indestructible. Òbviament li bloquejo així. I mira, per 2 que em passin, jo crec que deixo que em passin. Poso 4 comptadors. Vale, començarem ara. Busco la biblioteca. Em poso la runa. Robo carta. Poso bitxo. Equipo a la 6-6. A la 7-7. I atacarem de 7. Sense prejudicis. 7-7, vínculo vital. Puf. A la cara. Perfecte. Aquesta va a l'equipar 3, però bueno. Jo crec que estem força bé. Vale. Li donem ataque mortal. Roba carta. Aquesta dona més 1, més 1. Puta 1 counter, 2 criatures.
Aviam si m'ataca amb tot i després puc fer un atac potent per treure-li els 13. Vale, què podria fer ara? Doble bloc al toque mortal i... sí, ja faré doble bloc al toque mortal. Va, però en realitat només em posa un comptador més. Un que bloquegi aquí. Després en queden dos per bloquejar. Ja, només li bloquejo el toque mortal i ja està. Li bloquejo amb una. Vale, perfecte. Em toca. Vale. Posem comptadors. I al comptador li posaré aquesta mateixa. Després equipo i li equiparé aquesta. Vale, i ara intentaré atacar amb tot o només li taco un 8. Si taco de 8 per dalt seria molt bèstia. Vale, estic pensant... Aviam, si taco un 8, a 13 no arribo. Per tant m'hauré d'esperar. Per tant espero. Esperem, aviam... Ara ha vingut manar. Vale. Ara no crec que m'ataqui. Em toca... Vuit. Apto... Per tant li puc posar amb ella mateixa. Dos comptadors. I guanya en vigilància i lifelink. I amb això li dono més 1 més 3. Més 1 més 3 no arriba prou, Sí que m'ho sacrifico. Li posaré dos comptadors, un aquí i l'altre aquí. I atacaré de 4 a 6. Aviam que em bloqueja.
perfecte. Li equiparé això amb aquesta. I passa a ser una 3-4, perfecte. Vale. Un altre U2. A mi el que fa ràbia la 3-3 amb toque mortal. Vale, se li exilia. Perfecte. De moment estem bé. Que li pico. Puc picar de nou per dalt. Però que l'atac l'haig de picar de més. Bueno. També em posaré el 3-3. I el següent atac l'ataquem amb les 3 criatures. 1, 2, 3, 4, 5. Merda, ara té 2 criatures amb Reach. Bueno, no passa res. I em toca, perfecte. Jugarem la 2-3. Deixem anar. Creem una fitxa. Ataquem amb tot. I ara què fa? Òbviament bloqueja la 9. Perfecte. Posarem el comptador. Igualment la mato. No sé per què ha jugat això. No sé gaire intel·ligent per la seva part. Vale, es posarà un zombi. Que és una 4-4 amb amenaza. Vale, perfecte. Això ja té més bona pinta, Posarem aquí. Ja tornarem a atacar. I atacarem... Ataquem amb tot. Vale, primer vull matar el 4-3-4. Activo l'habilitat. I li donaré 8. Perfecte. I GG. Vale, primera victòria aconseguida. Bastant bé. Vull dir, hem plantat un bon exèrcit i ell no se n'ha acabat d'en sortir. Aquest com la quedo perquè tinc aquesta, la runa que em farà robar cartes. I tinc una U2 que en First Strike i si li dono a més vínculo vital, sí, crec que pot estar guai, aquesta combinació. Va, robem carta. Vinga, doncs, si me la maten, després puc jugar aquesta, exiliar-la. Vaja. Ara no tindria gaire sentit que la juguéssim, hauria d'esperar que me la matessin. Ja la pots buscar des del cementiri. Aquest vehicle, vale, ara l'exilia i entenc que si posa una terra, doncs li posa un comptador de viatge.
i després te la pot tornar i té més X més 1 per cada comptador de viatge i roba X cartes, vale? Vale, seguim sense el mana verd. Bueno, doncs anem atacant de mentre. Clar, que després em sortirà mana verd i tindré tantes coses a fer que no sabré. Dic que tiraré els gats. Almenys per molestar. Depèn de què em surti ell. Segur que té removals i històries. Vale. Vale. Perfecte. Vale. Perfecte. Sí, tirem els gats. Atacarem. De 1 a 1, mira, 5 torres i 5 punts de vida que li he tret. Ara ja podem jugar tot el que tenim a la mà. Però hem d'intentar jugar amb cap ara. Clar, la corona no la jugarem de moment. Vale, un òliba. Other than hand. Draw a card. Vale. Per jugar Fairtail. Vale. Roba una carta. Vale, ara hem de pensar bé què farem. Puc atacar amb 4, però serà perillós perquè segurament me'l mataran. Dic, no, és que faci doble bloc i ja està. Però el que no sé si el comptador se li queda a sobre. Si poso un comptador. I després serà amb 5. Bueno, va, ho farem així. Què passa? Faré criu de 2. I ara farem això. Vale. Atacarem de 5. I crearé una còpia d'un... Mira, per anar creant fitxes. Se'ls deixa passar. Tot bé. Clar, el que necessitaria seria manar. Els aranyes els hauré de jugar perquè no guanyi vida. Però bueno. Tracta de no fer l'exèrcit aquí de gats i després quan em surti la criatura emoji, doncs posar-los més 1 a totes. Bueno, estem aquí, que hem fet un bon exèrcit, en realitat. Vale? Tens això, roba carta. S'ha fet un deck sobre el Fairtail perquè he sortit també la Voyager, que li pujarà un altre comptador o què? When Avalanche intenta passat un altre comptador de Voyager. Si no, quan és aquesta? 2-4, uf. No sé per què estan passant unes partides molt a pensar, amb d'abans igual, no? Molt meditar. Potser sí que ho bloquejo i després jugat per 2, si em ve un manar. Sí, va. Vale.
Guanyar 2 vides. Vale, no ha vingut el manar. Li poso el comptador. Vale, òbviament posarem això. 142. Ja creem una fitxa. Que tocarà. Que ataqui les dues, vinga. És igual. A mi m'agrada fer pressió. Una 5-5 i una 3-3. S'ho deixa passar. Se'n va a 6. No sé què està pensant, Està pensant que vol guanyar molta vida. Que se'l tornarà ja o no? Si se'l torna, un 4-6. Què es farà l'equip? Clar, si ell té moltes cartes a la mà, també ella està 20 i 25. A 5 torns abans que jo. El bo és que ara li exiliaré aquesta que s'ha posat, vull dir, no sé per què ho ha fet, és molt tonto. Molt tonto perquè no sap que li exiliaré amb l'encantament que tinc. Vull dir, de poc ho havia caigut, però sí. Té algú entre mans. Bueno, val la pena petar-li. Una 3-3, que passi. Jo crec que tinc més a guanyar si no bloquejo que si bloquejo. Bueno, guanya 3 vides, se'n va 9. I ara té 1, 2, 3, 4, 5 criatures. I jo també en tinc 5. Bueno, té 6, però ara se li exiliarà una. Si no fa res en contra. Té 4 manars encara. Jo no ho entenc perquè sempre que vull fer un vídeo curt em toca jugar gent doncs, que està mitja hora jugant, tio. No ho entenc, tio. Bueno, va. Jugat a algo. I ara. Vale, vinga. Juguem 2 criatures. Perfecte. Jo crec que giraré 2 gats un altre cop. I crearé un altre, vinga. És igual, a mi la qüestió és fer exèrcit. Ara està donant que m'he creat ja 3 gats més dels que tocaven. I amb 4 manars, això és lo heavy, tio. I els de guanyar vida no crec que em bloquegi. Si em bloqueja amb 2 ocells, es deixa passar, se'n va a 1. Això és com vol guanyar el següent torn? No ho sé.
Pot guanyar 4 vides ara. 3 vides, però ja igualment tinc moltes més criatures jo que ell. Que farà un removal d'aquests totals. El bo és que ara he tirat 2 criatures més el gat 3 en un torn. Ell està a una vida. Són totes voladores, però bueno. Vale, això vol dir que té el removal a la mà, Té un removal. Per tant, si té removal, hem d'intentar bloquejar. Una d'aquestes i una d'aquestes. És igual si el removal li funciona o no li funciona. Segueixo tenint més criatures que ell. Vale, tenim més 2 més 1. Em fot 9. Vaig a 14. I em toca. Vale, ell està a 6. Faig el gato silvestre. Jo crec que d'aquesta ja no se n'escapa. Que si tingui algo molt heavy. No pot bloquejar 2. Però ja n'hi entren moltes més. I GG. Bueno, una altra partida que ha estat allà. No entenc com em toca jugar sempre contra gent tan lenta, tio, que pensi tant. Ja sé que en el torneig es tracta d'això també, però al final, si t'estàs pensant tant rato, doncs és com que se't fa avorrit. I bueno, el vídeo que estic fent, el vídeo al final, també serà avorrit. 3 manàs i bitxos, perfecte. Em faltaria un equipament i ja ho tindríem per tot. Perquè aquest 10 el vull jugar almenys una vegada, que sigui. Tirem la girada, ja que no tenim res d'Uru. De fet, només tenim l'ocell al falcó, per tant, sí, molt difícil. Vale, manar, això és el que necessitem. 5 manars necessitem. Bueno, necessito un de blanc, un altre de blanc. I vull jugar aquestes dues. Primer atacarem. I ho posarem a l'exili. I ho podem jugar per 4. Per tant, al següent torn ja podem jugar una 3-6 amb vigilància. Perfecte. Jo atacaré. Ens ensenyar-li que tinc. Val a 30 a bloquejar? No ho sé. Sabràs. Perfecte. 3-6 amb vigilància. Ara necessito un encantament. Jugar-li això i que faci dany a 2 veces. Ole. Dit i fet. Dit i fet. Pico de 4-7. Perfecte. És que aquesta vegada he fet una bona combinació de cartes. Me n'adono. Vull dir, el verd i blanc fan molt bona combinació en Kaldheim. Bàsicament per els Maha, aquests, vull dir, és una gran carta, més o més, totes les criatures que controlis. 100 criatura, un 10. Sempre que controlis 3 o més criatures llegendàries tenen més 2 i vigilància. Oh, espectacular. Espectacular el que m'acaba de sortir ara. Sí, tirarem el... Ho farem així.
buscaré a la biblioteca la runa. Vale. Li equipo. I baixo a terra. Vinga. I et pico de 5-8. Vigilància, vínculo vital. I que després el següent torre ja danyarà 2 vegades. Vinga. Quina finalitat fa? Mira les 6 cartes, vale? Pues un general en 4-4, 4-5, vale? Vale, doncs intentarem jugar això. I atacaré. No, ja està, ja no està. I atacarà. Estic picant de 10 i danya 2 veces. El gegant ja se'n va tomar pel cul. Vull dir que no té rotllar, però bueno. I es rendeix. Espectacular. Espectacular. Quina combinació, mare de Déu. Hem aconseguit el que volíem. 3 victòries de 0 derrotes. 44 minuts. Vinga, va, anem per la següent. El meu objectiu és 5, Vinga. Vale, hem trobat rival en Reishi, que és... té la senyal aquí de cristall, perquè això té pinta de ser ultra heavy. Però bueno, a veure, ens quedarem. Bàsicament tinc això, que em sé que jugaré primer el vehicle, després aquesta 2-2, i així anar fent. No sé si li puc equipar vehicles a la runa. És que en realitat he començat a pillar equipament sense saber que tindria el déu blanc i m'ha rentat bastant, vull dir, a vegades també és molta sort, vull dir, tu decantes, vull dir, blanc, verd, per què? Podia haver triat verd negre també, i així verd blanc per instint, per dir-ho. Aquest encantament m'agrada més que l'altre. I mira, després he tingut la casualitat o sort de que han set coses que m'anaven bé, equipaments, un déu inesperat. Em posaré l'aranya i home, almenys per atacar i crec que atacarà més 4 que no pas 2. Ja mateix vides tampoc vull guanyar i llegarem de 3 per la cara. Ja que tenim una bona ofensiva, que és bastant agressiu, el deck. Vale. Posaré de 2-2. Apa. Equiparem. I de 7 a la cara. No sé si voldrà bloquejar o no. Però si no te'n menges 7. Vale, es menja la barca, que no li agrada. És quan em fa sacrificar 2 criatures. No, vale. Vale, perfecte. Jugarem això. Buscarem a la biblioteca. I vinga. A part de robar carta, que això és bo, també equipem aquesta. Vinga, equipem de 7 un altre cop. Amb vínculo vital.
Mare de Déu. Quina rebentada li estem fent, Maca, maca. Jo crec que he fet una molt bona ofensiva ja des d'un bon principi. Criatura type, vale? Eren elfs? Bueno, doncs jugarem aquest. Ah, no eren elfs. Simplement els elfs s'han salvat. Vale, entenc. 3-2 i el 4-2. I vinga. Vale, és el rei. Hòstia, pues mola, aquesta carta. Si tens elfs, doncs te'n salves. Clar, el següent torn que vull fer depèn de què passi, Òbviament no el bloquejaré. I a més tenim això de vínculo vital. A veure què em juga. Vale. Juga en fin. Juga en fin. Vale. Me'l peta. No passa res. Tinc un altre a la mà. Doncs farem això que he dit. Oh, me l'exilia. No. Vale, bueno, m'exilia l'encantament. La runa no. Vale. Vale, perfecte. GG. Es retira, no sé per què. Ens està sortint força bé aquest draft, de moment. I a mi que no l'he ensenyat ni el 10. Li arribo a ensenyar i ja és que es caga. Tot i que hauria d'haver jugat el 10 perquè li fotia 6 directes. Vull dir, no sé, m'hagués estalviat un torn. Vale, 4 victòries. Vinga, anem per la cinquena. Clar, vull dir, en els drafts a mi el que m'agrada és el fet doncs, que les petites habilitats s'aprecien. Ja sigui volar, ja sigui l'habilitat d'amenaça o vincle vital inclús, s'aprecien. Vull dir, si tu jugues realment a màgic estàndard o modern, doncs costa més de dir, hòstia, que bona aquesta habilitat. En canvi aquí, on hi ha decks tan randoms, doncs que algú tingui una habilitat potent mola, tio. Vale, vale, vale. Què passa? Que tinc dos manàs només. No tinc cap de verd, no tinc res verd a jugar, però tinc una au i tinc un equipament. I tinc el 10. I m'encanta aquesta combinació. Sé que ara és la partida que toca perdre i que segurament passarà, ja sigui perquè no em ve manar, perquè és molt fusco, perquè l'altre va molt ràpid, pel que sigui, però bueno, me la quedo bàsicament per les tres coses que he comentat. És dir, tinc el 10 de doble strike, tinc un equipament i què més necessito? Manar, manar necessito. Vale, hòstia. Que bé, és just dir-ho. Passa. Perfecte. Ara almenys amb 3 manes ja puc jugar això. La corona. Encara que no la pugui equipar al mateix moment. Però bueno. 4 manes també anirien molt bé, Ole. És que és dir-ho i que passi, Vale, buscaré la biblioteca. I me la posaré aquí. Quan entra robo carta. És que és estupenda aquesta bibliotecaria, vinga. Vale, crec que el següent el que haig de fer és jugar al 10. Tot i que té negre, no sé si... M'he d'esperar que em remova. O aquí paro i començo a atacar. Posarà un comptador, vale? Jo potser ho equipo i després... Vale? Doncs no, no li puc equipar. No, no cal que ho equipi si jugo això, perquè s'equipa sol. No ho havia pensat.
al principi de cada això li puc equipar. Aviam, té removals o què? No? Vale. Però per què no passa? At the beginning of each combat you may touch shit out of equipment attached to creature. Ah, perquè no està attached a cap criatura, vale. Entenc. Molt bé. Aviam, si jugaré això. I posaré comptador més. Òbviament. Pico de molt. I com que no té de rotllar, doncs aquí es queda. Em treu l'equip. Ah, no passa res. Jo segueixo tenint una 5-5, Vale. Pica de 7. Sembla bé. Em sembla bé. Em sembla que li faré una sorpresa ara. Alguna sorpresa? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Puc jugar a la 6-6 a fer-li la sorpresa i després atacar-lo al següent torn. Que la sorpresa és atacar amb aquest. Ah. Pum, se'n va 12. I ara si m'ataca amb la que vola, li puc bloquejar. Vale. Li puc bloquejar. I sorpresa és el que em referia abans. Sorpreses agradables. I ara a sobre l'exilio el 4-4, vull dir... Gaires sorpreses no li agraden, aquest noi? Jo crec que em posaria un comptador, vigilància, ho peto, i assegurem la tirada. O em creo 2 gats, que també m'agrada la idea. Una 6-6 i una 5-5, que com ho para. Vale. Perfecte. M'envia el Déu a tomar pel cul. Passen 5. Però clar, ara es queda sense res. Hòstia, no m'esperava això, No m'esperava. Ja amb què es busca i que li faig posar la mà i que no. Ja, que es posi a la mà el 4-4, vull dir, l'Àngel no ho vull ni de conya. El 4-4 que vola. No sé si has vist. Ja, m'atacaràs o no? No? Vale. Perfecte.
Què que haig de jugar? I això només ho puc jugar com a sorcery? Sí, i guanyar 4 vides. I després ja li pico amb tot. Vale, jo crec que estic bé. Vale, saber que li ha tocat. Aviam si m'ataca amb 6. Jo no sé si ho faria, Estan a 7 i a 15. Sí, ho fa. Ah, t'has equivocat, jo crec. Ara s'ha equivocat una mica. Pel simple fet que ara faig això. Faig això. Em peto això. I t'ataco amb molta merda. I Gigi. Mare de Déu. Quina partidassa. És que... Mira, mirem el camp de batalla. Vull dir, una 6-6, 2-3-3, una 4-4 i una 5-5. Vull dir, només em podia bloquejar 3. Suposem que em bloquejar les més altes. Bueno, de fet, no el matava, Es quedava 1. Però igualment. Ole! Objectiu complet, 6 victòries. 6 o 5? Diria que 5 em porto. Però bueno, estic molt content de la sinergia que porta el deck. Vale, anem per la 6ena. Cap mana blanc. Mulligan, només una criatura i no era blanc. Vale, molt millor. Ens la quedarem. Trauré aquesta, prefereixo criatura que no pas sorpresa. Sorpresa, dic jo. Oh, abans m'ha anat força bé, Vull dir, és una cosa inesperada. Blue. Molt bé. I ara si es pot equipar a vehicles o no? A permanency li pots equipar un vehicle. Hòstia. Fuà. Aquest sí que em folla, Aquest em folla viu. Aviam si em vam anar. Amb els elfs. Els collons. Ah, una aranya. Mira, també te'n jugo una. T'agrada? No atacaré, esperaré. Vull dir, si m'ataca amb l'aranya el bloquejo. Normalment es pot tropolar a qualsevol moment. Que pugi al carro. Vale, me'l gira. Mal parit, Bueno, doncs... Jo crec que li equiparé l'aranya. I l'aranya et picarà de 4. Igual. I guanyaré 4 vides. Apa. Si m'ho vols girar, doncs gira-m'ho. Em posaré el Yeti. Ok. Pica'm de 6.
Que em girarà l'aranya. Bueno, jo a l'equip m'encanta això. Clar, estic a 10, Estic a 10. I elles em picarà amb 7. 8, 9. Ara aquesta partida sí que la veig feixuga ja. No tinc res per guanyar vida, em gira tot. Vale. Me'n vaig a 1. Ah, massa tard tot. Que m'ho torna a girar. Ja està, i bona partida, perquè no puc deixar 10, però ella em mata el següent. Ben jugat. Bueno, primera derrota. Jo crec que hem fet un bon paper, l'únic que ell ha tingut molt més control que jo. Vull dir, amb una criatura no puc anar enlloc. No hauria d'haver estat tan agressiu. Bueno, estem a les 5 victòries, una derrota. Vinga, va. Confiança, anem per la 6ena, va. Ja hem arribat fins aquí, arribem fins al final. Dead Bridger, 40k. Vale. Estiu quan surt aquest equipament. Què passa? Que no ens ha sortit cap criatura baixa, Un deck alt ens rebenta. Uau, jo me la jugo per masoquista, per dir... No m'agrada anar al segon torn. I més tinc un mana de cada. Pot ser que després només surti 2 verds i te desguerra tot. Vale. Ens tirarem el Longboat. Qui hi ha? Estàs? No, què? Oh. Estic gravant, home. Home, però si he entrat en silenci perquè no d'allò... Quan et falta? No ho sé, 2 partides. Per què? Voleu sopar ja? Vale. Vale, tirem el Golden Peak. Vale, no tenim mana de moment. Per tant, cagada. Però quan surti una criatura ja estarà. Però clar, fins que no en surti... Està posant moltes coses al Foretail, el tio. Vale. Vale, mana. Posem aquesta, ja que té molts removals, això fa veure. És curiós que amb 5 faci vehicle una cosa de 1. Però bueno, hem de començar a atacar. Em bloquejarà. Molt bé. Que bé. L'equipareu el Golden Peak. I això ho equiparem aquí. Fem criu 1. I vinga. Ataquem de nou. Veiem si té alguna resposta. Each player resolve.
Hòstia, aquesta l'havia vista jo abans. És molt puta. Bueno, aquestes estem. Em fa sacrificar 2 més. No sé, això és una 6-6 sense cap habilitat, tampoc. És una cosa com matar. Vale, m'encanta. Cap problema. Jugarem això. Òbviament aquest no el vull jugar perquè no vull que me'l matin. I trobo que és bastant millor aquesta que no pas, per exemple, aquesta 6-6. Com a joc col·lectiu. Va, perfecte. Veurem això. I baixarem el manar. Tal com baixem el manar, piquem de 7. Bloqueges o no? Aquesta és la pregunta. Sí? Ja que em juga. Per tant, ara és el 4. M'intentarà matar. Però jo et dic que ni de conya. I ben jugat per la meva part, també. I per la seva, vull dir, un doble strike és molt millor que un 1 més 3. Però ho hem sapigut resoldre. Vale, no té res ara. A veure. Vull dir, surti que em surti, estic bastant bé ara mateix. Això em protegiré el 2-3, òbviament. Vale. Protegiré el 2-3. I jugaré en criatura. Perfecte. I ell es va a 4. I aquesta partida la veig bastant meva, Però ara falta veure doncs, com es desencamina. Bueno, guanya 2 vides. Sempre poden haver sorpreses, vull dir que són partides finals. Vale. Vale, perfecte. Buscaré a la biblioteca. Aviam si surt un manar. Robo carta. Mira, perfecte, manar. Creo un warrior. L'equipo. I vinga. T'ataco de tot. M'has de bloquejar les dues més fortes, si no és palmes. Vull dir, 3 passen segur. Bueno, doncs morts. Bueno. Bueno. Sí, és l'única cosa que pots fer. Ah, se'l sacrifica. Bueno, roba 2 cartes. Ben jugat per part seva. I posa una 2-2. Li vaig dir good game. I ben jugat.
És que és imparable aquest deck. Quan s'hi posa, de veritat, és imparable. I va, anem per l'última partida. Aviam si podem fer el 7 de 7. Encantament, l'aranya, això, 4 manàs. Me la quedo. Vale, també jugo verd. Jo de moment no li ensenyaré què jugo. Aquest és un agrega bastant dolent, vull dir, respecte als elfos de Llanoero, els elfs aquells que endreçaven una terra, és bastant dolent, però bueno. No hem vingut pas aquí a criticar. Jo crec que et posaré l'aranya, que és més poderosa. Ja vulguis o no, picar de 4 és molt millor que picar de 2-3. I a la següent ja li jugo... I també jugo amb el temple, jugo a blanc. Ja m'atacarem. I què fa? Se'ls menja 4. Va, jugarem... Pagarem 2-3 i juguem Battlefield Raptor. I res, anem fent el nostre exèrcit també. Si en surt un manà potser jugaré aquestes dues. O aquesta, no ho sé. Jo crec que val més diversificar que no pas unir forces. Però bueno. Gustos colors. Vale. No vam veure què ens queda. Picarem aquestes dues. Ja em cop bloqueja. Vale, òbviament l'aranya amb l'aranya. Té algú de 0? Instantani, no crec. Que sí que està mirant. Ah, vale. Ben jugat per part seva. Va, doncs... Jugaré a la 5-5. I a la següent em sembla que jugaré aquest, vull dir, el bitxo 2-1. Cal que et digui, però no m'aporta gaire. Va, doncs mira, ho havia sobrevolat, però no sabia que agregava també. M'ha sorprès. Aviam què intentaré fer. Posa dos comptadors. Com ho fa? I després lluita contra l'altre. Aviam si m'ataca. No crec que ho faci, ja. Bé, és un deck verd, segur que està ple de sorpreses, però bueno. He dit atacar-me, el bloquejaria amb el Raptor, que té danya primera. Però ara mateix tinc alguns dubtes de què està pensant fer ell. S'ha posat una carta al Fortail. Dóna que pensar. Posaré la de vincle vital. La de... Sí, vincle vital. Robo carta. Perfecte. Equiparé. I vinga, van 6. Vale. Decideix sacrificar-se a l'aranya. Per mi perfecte.
Vale. Va petar aquest. Perfecte. És més vincle vital, aquest donar més 2 i reach. Vull dir... No sé quin és, per què he preferit l'altre. Bueno, perquè vincle vital és una bona habilitat. Certa mesura. Ja amb què fa. És que sempre són molt lents aquests combats, hòstia. Què deu estar pensant? Jo ara mateix tinc una criatura bastant dolenta al camp i una bastant dolenta a la mà. Que haig d'esperar és com sortir una win condition. Una de 1, bueno. Que tinguis el que tinguis, treu tu ara amb aquesta merda que tinc, saps? M'és igual. Oh, més 1, sorpresa. Haha. Molt bé, m'ha sorprès. Doncs mira, 3-6 a la cara. Sí o no? Ho jugo. Sí. Tinc els 6 manàs. Ho faig. El gat trapella. I aquesta l'ha jugat molt d'hora, vull dir, això crec que és... S'ha de jugar més cap al final, vull dir... Jugar això per bloquejar-me un falcó no trobo gaire lògic. Ara es posarà comptadors. Jo també en tinc 2, I bueno, que m'ataquis per dalt, perfecte. M'ho intentaràs matar? Ah, sí. Vale. Òbviament t'ho bloquejo. Vale, jugaré criatura. Ah, s'ha acabat el Black Kill. I res. No atacaré de moment. Esperaré que m'ataqui ell. Ell té més bitxos, però jo tinc les 2 terres bones. És una trampa. Està com... Si m'ho hagués danya 2 veces i coses d'aquestes. +4. I aquesta, al no veure el que gira, pues, no sé que agrega sempre un més. I picaré, vinga, a 5-9. Veiem què em fa. Tachan. On està la sorpresa? No hi ha sorpresa. Vale. Si no hi ha sorpresa, seguim endavant.
Molt bé. Va, juga-ho, que ets un màquina. No t'amaguis coses. Vale. I nosaltres dos i tal, vale? Perfecte. Ole. Ole. Això m'agrada. Ja està bé on està. Uf. Pum, xacalaca. Vale, va. Sempre s'allarguen més del compte aquestes partides. Va. Posaré música i ja està, perquè si no és molt avorrit. És el 941, aquest. És dels bons. Per això pensa tant, tio. M'ha destrossat, molt bé. Joder. M'ha desmuntat en un moment, M'ha desmuntat tot. Però no, encara no s'ha acabat. Vull dir, jo estaré aquí batallant fins al final. He sortit bé i ja està, no passa res, es diu, i no passa res. Més o més 3. Que m'arreglarà, vull dir. I fotré 5 màxim. Necessitaré una altra criatura. O... Licor de 2 contra 2. Vale. 2, 3, 4 i 6, 7.
Guanyo 6 vides. Vinga. Aquí estem. Fent batalla fins al final. M'és igual. Va. No puc pujar vehicles? Vale. Bueno, després de l'última partida hem perdut. Ens ha jugat molt bé, un deck molt controlador, sempre amb instantànios de resposta. Anem a l'última de l'última. Si guanyem ens emportem 950 gemes. Si perdem ens emportem 850. Vinga, doncs, molta sort i a veure què passa. Jo crec que ens ho mereixem, vull dir. Després de les partides bones que hem fet, ens mereixem una victòria per acabar de rodonir. Trobat oponent, en Jace, en Tarjay. Vale, 3 manàs, diferents colors. Cap criatura baixeta, màxim 1 de 4. Però i aquesta, vinga, jo me la quedo pel simple fet de tenir en magi. Espero no sigui un deck gaire ràpid. Bueno, vull dir, estem jugant ara gent que ha arribat al mateix lloc que nosaltres, per tant, el deck no pot ser dolent. 2 blaus. Vale, ens surt un vehicle. I nosaltres farem Fortail. I aquest vehicle, quan es tripula amb 1. Fuà, és bona, aquest vehicle. Va, doncs farem la mateixa jugada que ell. Però ho farem en blanc. Vale, ens hem d'afanyar si no ens moldejarà tot el deck, Va, perfecte. Que deu tenir counters, no? Perfecte. Jo amb aquesta equip aquesta de 2 faria així. Equipem. I l'equipem. I el piquem de 8, de 5-8 i creem un token que ens servirà per qualsevol moment jugar. Perfecte. L'equipa. Vale, em toca. Vale. Crec que podem jugar als gats.
i atacarem de 5-8. El bo és que té vigilància. Vale, se'n va 10. I creem un tresor. Perfecte. Va, aquesta partida la tenim força controlada, No se'ns pot escapar. Tenim una resposta instantani. Vale. Va, em tocarà. Vale. De què que jugaré això? Jugarem una terra. I atacarem amb el bitxo, amb el carricotxe aquest. Atacarem i vinga, s'ha rendit. S'ha rendit. Bona partida per la part nostra i vinga, aquí concloïm el nostre torneig. I ara aconseguim les 7 victòries que ens havíem proposat. Sé que ha estat un torneig dur, m'ha agradat poder-lo gravar i així veure doncs, com el jugava. Sé que en molts moments estic callat i que no dic res doncs, perquè estic concentrat i no se m'acull. Segurament així posaré una mica de música de fondo i no serà tan avorrit, aviam si és més distè. Vale, doncs mira, ja ens hem posat el premi, 2.400 gemes. Ara ens en queda guanyar un altre torneig d'aquest i ens emportem el paquet d'entrada. Obrim els sobres, ens surt una 4 de 3. Voilà i l'Agelink, que sacrifiques una criatura i l'oponent sacrifica una força bona. I ens sortirà... Hòstia, una terra rara. La criatura legendària esdevé un 10 a part dels altres tipus i li posa un comptador +1/+1. Sacrifiques, poses un comptador d'indestructible a un 10. Uau. Que guai, està bueno per jugar. Bueno, doncs res, avui ho deixaré aquí, sé que ha estat un vídeo llarg, espero que ho hagueu pogut mirar i veure les partides més o menys. Segurament ho avançaré, ho faré més llarg d'alguna manera perquè sigui més amè. Però espero que us hagi agradat el vídeo i ens veiem al següent. Adeu!